Sí, a Espanya s'ha produït una anomalia, no? Que és fer que la major part de la gent accedeixi a l'habitatge en règim de compra. Ens diuen que això ho portem als nostres gens, no? Que és que a la península ibèrica sembla que tots volem ser propietaris compulsivament, no? Per sobre de les nostres possibilitats, i que això ho portem a les venes i que és un tema cultural, ens diuen. No? I això és radicalment fals, com molta gent sap, perquè doncs això, als anys 50-60 més de la meitat de la població vivia de lloguer a l'estat i a ciutats com Barcelona arribava el 90% de la població en règim de lloguer. No? Clar, que s'accedeixi en lloguer, en compra o en altres formes, perquè hi ha altres, no només en lloguer i la compra, depèn molt de les polítiques públiques que es fan. O sigui, hi ha polítiques que incentiven una cosa, com s'ha fet en aquest país en les darreres dècades. No? De fet, hi ha un economista, en Naredo, que ho explica molt bé, com aquesta política de convertir el país de proletarios en un país de propietarios va començar al final del franquisme, no? I a més com un programa no només econòmic sinó també cultural per fer un país més conservador i més domesticat, no? I menys revolucionari. Doncs va començar una operació de privatitzar un ampli part de lloguer social i d'impulsar la propietat, i el fort és que arriba la democràcia i radicalitza aquestes polítiques franquistes. No? En lloc de canviar-les, encara incentiva més la propietat en detriment de lloguer. No? I ho fa tant el Partit Socialista com el Partit Popular. Llavors, clar, fan que el lloguer no sigui una alternativa real perquè és car, és inestable, és insegur, mentre que et venen la compra com l'única manera d'accedir a un habitatge segur. I clar, en realitat és molt legítim que la gent vulgui accedir a un habitatge segur. Vull dir, això sí que és legítim i és normal. No? Vull dir, tothom necessita tenir una llar de la que no pensis que et poden fer fora o que quan siguis gran puguis estar tranquil perquè tens casa teva. No? Una cosa és tenir casa teva, una altra cosa és tenir cases per especular. Són dues coses molt diferents. Però tenir una casa teva és molt legítim. Ara, que a casa teva l'única manera de tenir-la sigui en propietat és fals. Això és la tesi que ens havien defensat. I ara hem vist que encara és més fals del que pensàvem, perquè se suposava que teníem milers de propietaris feliços en aquest país, que resulta que ara són més pobres que abans d'endeutar-se. I no només no són propietaris, sinó que a més es queden amb un deute de per vida. No? Amb la qual cosa, aquella suposada seguretat de la propietat resulta que no era tal. No? Aleshores, és evident que el que s'hauria de fer és impulsar polítiques de lloguer diferents de les que s'han fet ara, que per desgràcia, com us deia, el Partit Popular, la banca i el sector immobiliari segueixen amb els seus plans de tornar a fer una altra bombolla, o sigui, d'exprimir-nos fins al final. I lluny de canviar les polítiques, les estan encara empitjorant. O sigui, com us deia, s'està salvant a la banca, s'estan acabant tots els habitatges buits que hi ha per oferir-los a inversors estrangers en lloc d'oferir-los a la població, i per altra banda, per fer atractiu aquest negoci dels inversors estrangers, encara s'ha precaritzat més el lloguer. I fa poc s'ha canviat la llei d'arrendaments urbans i la garantia dels llogaters, que era només que el contracte durava 5 anys, ara s'ha reduït a 3. Vull dir que 3 anys no és res en la vida de les persones. No? Aleshores, encara es precaritza més, es donen menys drets als llogaters, el lloguer encara és més inestable i per tant s'estan ficant les bases per una nova bombolla, no? La llei de costes perquè es torni a construir, la llei del sòl una altra vegada a liberalitzar-la, o sigui, estan ficant les bases perquè això torni a ser una bombolla immobiliària, no? Atractiva per als inversors estrangers. I aquí tocarà, o sigui, només ens queda la mobilització social per revertir això, perquè ells els plans els tenen claríssim. Una última cosa que diem això és que no ens hem de quedar, o sigui, hem de fer una política de lloguer que sigui estable i assequible, no? Ficant límits als preus i que no et puguin fer fora si no hi ha causa justificada, però a part de fer més estable i assequible el lloguer, també s'han d'impulsar altres formes de tinença, no? Hi ha formes molt interessants com les cooperatives en règim de cessió d'ús, que estan molt esteses al nord d'Europa o a països de Llatinoamèrica. Milers de persones viuen en cooperatives en cessió d'ús, on d'alguna manera tens els avantatges del lloguer i de la propietat. No? La propietat és col·lectiva, amb la qual no es pot especular, tu no pots comprar i vendre en aquell pis, no pots fer negoci, perquè la propietat és col·lectiva i en els estatuts de la cooperativa es diu que no, els habitatges no es venen per especular, sinó que són sempre per als usuaris, per als socis de la cooperativa. Com que la cooperativa no té l'objectiu de fer diners, baixen els costos, amb la qual cosa tu a la pràctica pagues com un lloguer econòmic mensualment, no? Que serveix per la construcció i el manteniment de l'habitatge i res més, però tu tens un dret d'ús per tota la vida que fins i tot poden heretar els teus fills, amb la qual cosa tens els avantatges de la seguretat i l'estabilitat. No? Doncs, per exemple, aquesta fórmula clarament és molt millor que el lloguer o la propietat de l'hipoteca a 40 anys. No? Si això no s'ha impulsat des del poder polític, hi ha gent que ho porta proposant des de fa molts anys també aquí a Catalunya, si no s'ha impulsat és perquè no interessava als bancs i no li interessava al sector immobiliari. No?